Hola, abans de res, moltíssimes felicitats pel Dia Internacional de la Infermeria. Per mi va ser un privilegi, un honor que m'ho proposessin i que em féssiu padrí, per tant, moltíssimes gràcies. Les gràcies per això us les hauria de donar jo, gràcies infinites pel que fa a les infermeres en general, a tota la professió de la infermeria. I en el meu cas concret, les infermeres del clínic per les atencions que he rebut, i que he rebut sempre, però que en aquests últims mesos he rebut més periòdicament pel tractament que he estat rebent en aquest hospital. Bé, se m'han demanat unes reflexions, uns apunts pel que fa a la infermeria, i a mi m'agradaria primer de tot fer una referència a un concepte que tenim equivocat de quan som petits, no? Quan ens porten... Això, clar, em remonto a fa molts anys. Jo tinc 52 anys, aquest any en faré 53, i jo recordo que quan els meus pares, quan la meva mare em portava el metge, el pediatre, doncs hi havia la infermera que et rebia i era la que feia passar a la sala d'espera i després tenia el metge. Bé, aquesta manera de fer, aquesta primera imatge que tens de la infermera, tens una mica el resultat de l'equació, que és que la infermera és la secretària del metge, no? Jo crec que aquesta imatge o aquesta etiqueta que tens, evidentment, amb els anys a mi m'ha anat canviant, però no sé a dia d'avui si les coses han canviat prou per tenir consciència de que això no és, de que això no és així, no? Però sí que és una sensació o un input que tens de ben petit que potser s'hauria de canviar, no? Aquest rol, que és el primer impacte que tens quan vas al metge. Dit això, jo m'he apuntat algunes qüestions relacionades amb el món de la infermeria i sobretot amb el que és els infermers, les infermeres. Jo crec que s'ha d'explicar millor a la societat, pels que tenen la sort de no haver d'anar als hospitals, pels que tenen la sort de moment de no tenir que rebre cap tractament, del paper de la infermeria, no? Per començar, només començar quan has de fer-te un anàlisi en un hospital. La gent, jo crec que no és conscient de la feina que fa la infermeria. Jo he vist números realment esperpèntics de molts pacients que fan cua, per exemple, per fer-se un anàlisi al carrer Corse, a l'Hospital Clínic, on, bé, els torns són per cada 15 minuts que entrin els pacients a fer-se els anàlisis. Ja genera una tensió, uns nervis per veure qui fa cua perquè et donin un número, que cada quart d'hora tot aquell gruix de gent que està concentrada, o sigui, que ha estat convocada, passi, i en 15 minuts les infermeres, bàsicament normalment qui punxen són les infermeres, doncs et facin l'anàlisi, no? Ja genera tensió amb les persones que t'atenen al mostrador, ja genera tensió entre els pacients, i després hi ha un nerviosisme per veure a qui punxen primer, quan veus que després de fer-te l'anàlisi, molta gent, doncs, primer, la majoria són pacients, per tant, estan de baixa, i després la gran majoria també estan jubilats. Per tant, dius, tanta pressa per sortir al carrer i veus que no saben ben bé què és el que fan, si van a esmorzar, si se'n van a comprar al mercat. Vull dir que això no deixa de ser curiós, d'aquest nerviosisme que a vegades paguen amb la infermeria i la santa paciència que tenen en atendre't. Jo, fins i tot, quan vaig començar amb el període d'haver de fer molts anàlisis, moltes proves, doncs sempre hi havia la paraula de confiança, la paraula carinyosa, la paraula de recolzament de la persona que em feia l'anàlisi i que sempre jo he agraït. Després hi ha una altra qüestió, que és el tractament de les infermeres que estan als mostradors quan estàs esperant hora perquè et visiti, en el meu cas, la doctora, no? o l'equip d'hematologia. Clar, atenen moltíssima gent, també, en fi, la gent
està angoixada pel que et dirà el metge, pels resultats, pel comentari, i sempre crec que ha estat d'un gran... En fi, que ha alleugerit molt el fet de que vegis que les persones que, en aquest cas, les infermeres que estan doncs, demanant, fent les peticions, doncs estan amb tu, que busquen el millor horari, que fan tot el possible perquè t'atenguin, en fi, amb la mesura del possible, quan toca i a l'horari que et convé, amb una, en fi, sempre amb una amabilitat i una gran paciència i amb gran respecte pel que fa al pacient, tot i que de vegades també el comportament del pacient, en fi, tot i que és, a vegades pot ser, es pot entendre, no és del tot correcte o no és correcte. I ja en la vessant de l'hospital, de dins l'hospital, bé, jo vaig passar per una operació de biòpsia, és a dir, s'havia de biopsiar un gangli que tenia, que havia fet un bulto, i ja en un primer moment, quan entres a l'hospital, doncs tot és incertesa. No has estat mai a on estàs, esperant doncs amb una habitació que et toqui, que et toqui perquè t'avisin per fer-te l'operació, i crec que és fonamental la confiança i la tranquil·litat que et dona la infermeria, les infermeres, els infermers, no? Et generen confiança en el sentit de que et van dient permanentment què passarà i quin serà el desenvolupament. I això crec que és vital. És vital perquè et genera una confiança i una tranquil·litat en un lloc que no és casa teva, és un lloc incert, un lloc en el que, repeteixo, tot és incertesa i que li tens por. A partir d'aquí, t'acompanyen amb tot el procés, donant-te tranquil·litat, recolzant-te psicològicament, i en tot aquest procés fins a arribar al quiròfan, i quan surts del quiròfan, tot el que comporta la sortida del quiròfan, no? Que van acompanyant amb el teu restabliment. Això pel que fa al que és l'hospitalització. I després, en el meu cas també, doncs m'agradaria destacar la gran feina i el gran acompanyament que fa la infermeria, en el meu cas, en el tractament de quimio. Quan fas quimio, quan entres a l'hospital de dia, tens molts dubtes. Jo, per exemple, les primeres fases van ser complicades perquè, doncs, amb un dels tractaments hi feia al·lèrgia, hi feia rebuig, i permanentment vaig tenir la confiança, la tranquil·litat de l'equip d'infermeria, que em donaven suport i que, bueno, s'encarregaven de rebaixar l'al·lèrgia, i no només a mi, clar. Aquí el que cal subratllar és la feina que feu no només en la meva persona, sinó en un grapat de pacients. Jo crec que hi ha un afegit, ja per acabar, que és que crec que feu feina, una gran feina de psicologia, de suport moral, de recolzament, de confiança. Quan estàs en un hospital tens desconfiança, però no pel metge o pel tractament, sinó tens la desconfiança perquè tu desconeixes amb el que t'enfrontes. I quan trobes jo recordo, per exemple, una infermera del doctor Rull, que no m'atreveixo a dir el nom perquè potser vol mantenir l'anonimat, però que va ser la primera abans d'entrar en tot el procés que em va ajudar molt, perquè ella havia viscut una cosa semblant i semblant no, havia tingut un càncer de pit, i ella em va dir, mira, t'estic atenent, t'estic ajudant, perquè tenia un problema d'un seroma, i perquè, bueno, diguéssim que fàcil tampoc va ser tot el meu procés, però em va dir, mira, jo he tingut un càncer de pit i estic aquí, estic amb tu i t'estic ajudant i estic treballant, vull dir, estigues tranquil. I quan vaig entrar a fer quimio, tot i que el primer dia hi vaig estar 12 hores, doncs tot eren missatges d'ànim, que estigués tranquil, que això era normal, que no passava res, que endavant, i mica en mica me'n vaig anar sortint. Jo crec que la societat no és conscient de la feina que feu les infermeres, els infermers. Crec que és essencial, és el gruix. Si haguéssim de parlar del gruix de l'hospital, del que sustenta l'hospital, una part, diguéssim, importantíssima,
són les infermeres i la feina que feu. Per tant, des d'aquí, moltes felicitats, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Crec que en el meu nom i en el nom de moltíssims, moltíssims pacients i pacients, i repeteixo que pugueu disfrutar en la mesura del possible, ja que estem immersos en el Covid-19. Jo estic, com podeu comprovar, confinat per no generar-vos més feina. I gràcies infinites. Sempre estaré agraït a la feina que feu, i des d'aquí el que necessiteu. Moltíssimes, moltíssimes gràcies.